creiem que serà el dissabte el dia partit i si no fos dissabte mantindríem evidentment perquè s'ha de mantenir segons la nostra normativa, segons els nostres estatuts, la votació el dia 5. Hauríem també, i està previst, si fos el cas, d'animar-los encara més i de posar els mitjans necessaris perquè l'ampliació, perquè la participació es mantingués al mateix nivell que hauria de ser o que serà el dia 5. Vindran a votar independentment dels resultats esportius, independentment de qui fa la proposta, independentment de las inclemencias incluso del temps. Sí, efectivamente, sí. Podemos garantizar que esto será compatible con la actividad principal. Hay suficiente experiencia técnica para poder compaginar las dos actividades sin ninguna duda. Doncs la sintonia va ser amb la línia del que la proposta de l'Espai Barça comporta, que a part de fer la part de l'estadi i del Palau, doncs també té en compte l'endreçar i integrar les 20 hectàrees que el club té al barri amb la resta de la ciutat.